Doncs ara hem estat caminant una mica per aquí, pel riu, pel costat, i en aquest tros de fang sec ens hem trobat unes petjades de teixó que es veu perfectament el recorregut de l'animal. De fet, l'animal més o menys era així de gran i aprofitarem aquest fang per fer un motlle de guix. Així que us ensenyarem com es fa i a veure si ens surt bé i us podem donar una mica de contingut. Bueno, doncs per saber més o menys la mida de l'animal, aquí podem veure un rastre clar on veiem la primera trepitjada amb les extremitats esquerres, les dretes i les esquerres. Si agafem més o menys de la primera fins la segona, que és del mateix costat, sumant-li una mica més per tindre en compte el cap, doncs sabem la llargada. Per tant, l'animal feia més o menys, doncs, què deuen ser això? 50 centímetres? Sí, 60 centímetres, 70. 70, és veritat, és més, sí. Per saber l'amplada, doncs bàsicament també és agafar aquest recorregut, traçar una línia pel mig d'aquestes petjades, esquerra, dreta, esquerra, i sumar-li una mica la distància que hi ha entre la línia mitja cap a la petjada, a cada costat. Per tant, l'animal ens sortiria doncs, a més o menys un pam, 25 centímetres per 60-70 centímetres. Vale, doncs aquest és el paper, és un paper com de foto, que farem servir per rodejar la petjada. D'aquesta manera, quan posem el guix, no s'escaparà i es quedarà allà fent la forma de motlle que vulguem. Així. Què pilles? Més o menys que sigui igual d'ample Sí. que faci un cercle igual de gran que la petjada. Sí, més o menys agafarem un cercle que sigui, doncs, que agafi tota la petjada. En aquest cas, doncs, hem d'estar atents per agafar les ungles, que en el teixó és molt característic doncs, que les ungles són molt llargues. De fet, aquestes més llargues que podem veure aquí són de la pota anterior i deuen fer uns 1,5-2 centímetres de llargada ben bé. Al final el Max ha decidit que el paper per un altre dia. Sí. Acaba de fer un zoom que potser no és el més clean del món. No, però té el seu jogo. Està guapo, eh? Sí. Jo ara faria, per provar, un al costat ràpid, perquè a la por que tinc, si jo tiro aigua dins, Sí? potser la sorra aquesta no ho No és aguanta. impermeable del tot, vols I dir, no? potser s'ha de humitejar la sorra abans de posar-ho perquè estigui més dura, saps? Això, humiteja perquè es posi dura. Bueno, faré un cràter aquí petitet, I saps? tot l'art atac. Però aquest el farem més ràpidet. Pim-pam, no? Faràs un volcà o què? Faré un volcanet. Aquí tenim la cantera de la sorra, la planta aquella, tot el material, ready per l'experimento. I què fotràs? Aigua tal qual aquí dintre? Sí. De fet, M'ho estic passant molt bé amb els zooms, eh? aprofitarem l'aigua del riu Llobregat. Bof. Aigua de proximitat, que diuen, no? De proximitat. Això és plano seqüència, és com la pel·li que hi ha de... Sí. I superhigiènica. Sí, perquè l'Edar està molt lluny d'aquí. Mira. Buah, se m'ha anat l'olla amb el zoom, eh? Espera, torna a tirar. Bueno, aquestes coses que té la biologia de camp, no? Sí. Una mica de manualitats... Exacte. S'ha de combinar... T'ho aguanta, però amb el guix no sé com funcionarà. Però bueno, a veure això. Vale, això ara... El que podríem fer és humitejar-la primer. Humitejar una miqueta el... Uah. Això xupa. Això fa temps, que no he vist aigua. La petjada més igual que es mulli perquè s'acabarà mullant, sí o sí. Però no s'espatlla si es mulla una mica o què? No, gens, veritat. Ara ho veurem. Bueno, ara ho veurem. Fem jogo ja o què? Jo faria jogo, eh? Però s'ha de fer la barreja del guix abans, Sí. no? Anem a buscar més aigua. És que més aigua. Havies portat aigua tu a la motxilla per fer això, no? Sí. Per si un cas. Però ho he pensat que... Capaç de no portar aigua, eh? I aquest got? Has vist? Que dins del pack. Aquí podríem fer publi. Ve el pack. Podríem fer publi d'aquí és aquest Podríem pack. fer publi del got i d'esto de les petjades. Però de moment no. No. Per què no, Max? Perquè no ens paga ningú. Bueno, menys la Generalitat. Moltes gràcies, Generalitat, per la beca Propulsió. De fet, aquests vídeos són gràcies a la beca Propulsió. No gravis gaire el paperet, que surt... No gravem el paperet. Anem a veure la proporció, a veure si ens ho diu. Aviam, surt la marca del paperet? Bueno, s'intueix la mà. Bueno, aviam, ja està. La promo està feta. Barreja de guix amb aigua bastant líquid. Bastant líquid. I això la barreja on la faràs? El got també, que és El got. de cartó. De fet, El nostre pack, què porta també? una cullereta. Paf. Farem guix aquí. Sembla que hagis robat tot el material d'una d'aquestes cadenes de bolleria industrial. Ho he robat de l'obra del costat de casa. No, és broma. Disclaimer. Vale, Vinga, molt bé. Aquí tota la mixtura.
Com podeu veure, precisió milimètrica, eh? Aquí mesurant els components, quin volum de líquid, Tot el quina massa de mandangón. guix... Això com al laboratori de micròbio, igual. Sí, igual. Micropipeta, la balança tarada perfectament, de precisió... La bataneta... Vinga, aprofitem aquest moment. Max, tu quants cops vas netejar la bata en tota la carrera? Es neteja. Pots decidir no respondre. Jo crec que mantindré el meu dret de no Mantenir respondre. silenci. Sí. Però bueno, tampoc ho hem fet al laboratori la carrera per haver-la de netejar tant. Home, alguna dissecció de zoo et vas netejar les mans a la bata, eh? És veritat. Ja podries haver passat una rentadora per allà. No, ho volem més líquid. Volem més líquid, No, ho volem al revés, més, com es diu? Més més pasteta. dens, més dens. Al final semblaré el dislèxic. És que això ha de ser pasta. Sí, no poden quedar grumos com el... Ui, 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 ui. Ui, ui, ui. Però aquí al camp no desaprofitem res. Hòstia, ara sí que està una mica és espassat. que ja deia jo que no hi havia prou aigua per diluir. Ojo, Aviam, jo et dic. Ara toco la càmera, saps? És un percal, perquè això és seca. Això és seca? No, però mira, m'ha quedat el dit supernet. Ah, sí. És que jo no sé com més de líquid vol. Bueno, juguem, no? A veure com tinc els dits. Fem joc, eh? Quina... Ha de quedar tot submergit o què? Sí. Aviam. I què triga això en eixugar-se? Doncs haurem d'esperar per veure-ho, Héctor. Pues jo he quedat per dinar, eh? Amb qui? Amb la família, tio. Val, estem aquí i sembla que això ja comença a agafar forma. El Max està polint els últims detalls, aquí perquè quedi la base ben llisa, i jo faig tard a un dinar. Molt bé. Què, Max? Com t'està quedant la manualitat? Esperant. Home, jo crec que bé, eh? Jo m'esperava més desastre. Ara quan ho traguem... Ara quan ho traiem serà una altra història. I els 20 minuts que portem aquí sota la solana esperant que això s'assugui, tampoc ens els treu ningú, eh? Ja puc quedar guapa la patja d'alta, això. És que ara quan ho traguem i es trenqui, mira la gràcia que farà. No. La gràcia que et farà tu. Vale. Això és un truc que està desenvolupant el Max perquè s'aixugui més ràpid, que bàsicament consisteix en treure tota la sorra humida que hi ha al perímetre perquè corri l'aire, no, Max? Exacte, perquè ja portem 20 minuts... 30. Jo fotia mitja hora, eh? Sí, perquè són igual, Max? Ostres. 30 minuts llargs, eh? Això de que el guix és fer la petjada pim-pam és una fal·làcia. Clar, és que després hi ha persones que diem, anem a fer una petjada amb guix. Molt bé, guai. I no et diuen que a les 2:30 tenen un dinar. Bueno, però això és culpa meva, ho reconec. Però també és culpa de TikTok, perquè a TikTok sembla que les petjades aquestes fan molt ràpid. Tu has mirat a TikTok? Home, a TikTok m'han sortit Ah, coses sí? d'aquestes, home, clar. Tinc l'algoritme ben entrenat. I després resulta que això és més lent. Així que ja sabeu, heu de seguir l'ot que vol terra perquè us ensenyem la realitat de les coses. Exacte, sense filtre. Bueno, Sin una filtre, mica de filtre, sí. Hem fet un tall perquè bàsicament m'he posat a rascar per un costat i ja hem tret la petjada, evidentment això s'ha de netejar la sorra. Aquí està la Aquí part està de la part dalt. superior, exacte, i aquí està la part petjada. inferior. Això encara està humit i com que l'Hèctor és una persona molt intel·ligent, quasi ho trenca. Però bueno, ha sortit bé i ara, doncs... De res, perquè ens hem estalviat 15 minuts d'esperar gràcies a mi Sí, i les meves aleshores. ocurrències. Ara el cotxe de tornada, esperarem que s'assequi. Sí, això no m'ho desmotis al cotxe, que me l'empiu la sorra, tio. Doncs ja està, ara acabem de fer el motlle, esperem que hagi sortit bé, us gravarem una mica de detall de com queda la petjada, perquè l'hem de netejar, però com que tenim pressa hem de marxar, i ja està. Doncs bueno, aquí podem veure la petjada, que encara té la sorra humida després de 2 o 3 hores d'esperar, però igualment vam començar a tantejar una mica, vam començar a gratar amb diferents estris, però al veure que encara costava i que no volíem fer malbé la petjada, doncs vam posar al forn una estona a baixa temperatura perquè s'acabés de secar. Així, passada una estona, vam començar a netejar la petjada i aquest cop fent servir un raspall de dents que vam veure que era el que funcionava millor. I també una cosa que vam fer va ser, com podeu veure, deixar només la petjada neta, mentre que al voltant està encara una mica amb aquest to marró de la sorra que ens interessa doncs pel contrast. Esperem que us hagi agradat i això, si us ha agradat, seguiu-nos... Què ets, el grup 3 explicant la cèl·lula cariota? Si us ha agradat,
seguiu-nos al canal de YouTube i també mireu a l'Instagram. No puc dir perquè si no... Sí, pots dir-ho, sí, que mirin les coses. Si us ha agradat el vídeo, no... No, és que això és molt youtuber, tio. Va, fot-li, que som youtubers ara. Si us ha agradat el vídeo, no oblideu en mirar el nostre perfil, mirar els altres vídeos que fem, i no només a YouTube, sinó que també a Instagram i TikTok. Hòstia, mira, jo és un ànec, El veus? Bueno, no s'està enfocant gens. Però el veus o no el veus? Sí, sí. A sobre sembla un morell cap-roig. Què sembla, Max? Sí, clar, aquí no parem d'aprendre. Sembla un morell cap-roig, allà. Que està bastant interessant. Però bueno, ja està. Ja parlarem del Morell Carroig un altre dia, no? Un altre vídeo, vale? Vinga. Va, adéu!